nens i nenes, què tal? Com esteu? Mireu avui què ens diu la nostra llibreta. Ens diu... Sumem... amb... tres... xifres. No és difícil, no hem de tenir por. Sumant tres xifres és molt xulo. Per què? Perquè com que nosaltres sabem moltes coses de mateix, doncs ara les utilitzarem. A veure, ja que sabem que els números tenen unitats que són d'un dígit, desenes 2 i les centenes 3. Anem a veure què fàcil que és. Unitats, desenes... Això és una unitat, oi que sí? Això és una unitat. I com fem una desena? Una desena que fem quan tenim un grup de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ei, aquests dos em sobren. No, aquests dos no. 10 i tenim... i els hi posem en un lligam. Us en recordeu que tenim els palitos del col·le? Això és una unitat, una desena, i les centenes serien 10 grups d'aquests. 10 grups de 10 fan una centena. Molt bé. Una altra cosa que hem de tenir molt en compte sempre mateix és, ja ho sabeu, l'ordre. Tot ha d'estar molt ordenat. Els números sempre comencen per les unitats, segueixen per les desenes i segueixen per les centenes. Unitats de miler, i això ja ho veureu més endavant. Però sempre nosaltres quan fem les sumes, les restes, les hem de posar molt ben posadetes. Mireu, aquestes d'aquí, aquestes d'aquí i aquestes d'aquí. Ok? Mireu. Molt bé, aquestes d'aquí ja les heu vist. Molt bé, aquestes són les unitats. Aquestes d'aquí són les unitats. Molt bé. Després de les unitats venen les desenes i després venen les centenes. Ok? Molt bé. Doncs ara què podem fer per sumar aquest nombre que té tres xifres que no ho hem fet mai? Ara us ho explico, d'acord? Mira, agafarem una altra perquè sigui diferent de color. Sempre tenint en compte que hem d'estar ordenant. Sempre. Unitats, desenes i centenes. I van un al costat de l'altre. Anem a fer-ho una altra vegada, d'acord? Mireu, ara si ho veieu bé, a la càmera sí. 329, us ho poso aquí perquè és el que teniu en el llibre. Més 289. Ens ha de fer por, això? No, no. Perquè les mates són màgiques i no fallen. Mireu. Aquí tenim nosaltres 9 més 9, quan fan? 9, el racó de la memòria. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 18. 18, què passa? 18 el tinc que posar aquí baix, no? Aquí només poso 8, aquí posaré l'1. Perquè com que cada nombre necessita el seu espai, com hem fet aquí, no ens podem equivocar. Ja comptarem aquesta filera, que és una de les desenes. 1 més 2, 3. I 8, 3. El racó de la memòria, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. I de 11 també m'emporto una xifra, no? Doncs la posem aquí. I sense por. 1 i 3, 4. I 2, 6. 1 i 3, 4. I 2, 6. Doncs ja tenim la suma feta. El que ha sigut fàcil. Què hem de tenir molt en compte? Sempre. Quan fem una suma, una resta, endreçar, ordenar tot molt bé. Les unitats, les desenes i les centenes. Un cop tenim les unitats i les desenes i les centenes ben endreçadetes, ja sabem que una de l'altra també hem de poder. Que una de l'altra no volen que vagin a casa seva. Aquesta és la casa de les unitats
aquesta és la casa de les desenes i aquesta és la casa de les centenes. Es conviden, sí, però ningú vol que vagi a casa de l'altre. Per tant, si aquí havíem posat aquest 18, no puc posar aquí un 1, perquè la senyora desena diu, ei, aquest 1 és meu. Per això hem de posar-ho així. D'acord? Espero que ens agradi fer aquestes sumes, perquè són les centenes. I podem fer uns números molt i molt grans, mireu. 618. Petonets!